Avui el Conversa de la Brava amb Jèssica del Moral. I amb Gerard Rius. Per fi et veig en persona. Estic acostumat sempre a veure't en pantalla. Jo estic acostumat a veure't poc, últimament. Vull dir que estic molt contenta que m'hàgiu convidat. Home, Jèssica, més enllà de tota la teva trajectòria audiovisual, aquest any has publicat el teu primer llibre. Sí, sí, sí. Vincles, efectes i grillons, es titula. Que, per cert, puc començar ja a fer la falca, no?, directament. És una molt bona lectura d'estiu, també, perquè totes les lectures són bones lectures d'estiu. Avui estem a 12 de setembre, encara també es pot considerar estiu. És una bona lectura de tardor. Sí, no? Amb la castanyada, els panellets... Sí, no, arrencant el curs molta gent fa propòsits lectors també, doncs mira, si la volen incloure jo penso que no decebrà. Vincles, efectes i grillons. 3 paraules en un títol. Hi havia alguna de les paraules que teníem... O sigui... Estan interconnectades entre si les paraules. Vincles, efectes i grillons és una gradació o una degradació, depèn de com ho vulguis mirar, d'una mica de com poden evolucionar les relacions afectives. Que afectives no vol dir romàntiques, vol dir afectives, poden ser relacions de parella, però també poden ser relacions d'amistat, relacions familiars, que a vegades també els vincles de sang són com grillons feixucs. Els grillons són aquella mena de manilles que porten els presoners a les presons i que els llasten, no? És com, no? Perquè no es puguin escapar. Doncs, bueno, una mica el títol, de fet també la imatge de la coberta és això, és aquesta cadena, no? Aquesta oreneta que vola lliure, aquesta flor de l'estromèlia, que és la flor de l'amistat duradora, perquè parlo molt d'amistat, també. Les relacions d'amistat també són relacions. Clar que són relacions, el que passa és que no tenen la categoria d'institució, no? Nosaltres elevem tradicionalment, perquè venim de molts anys d'herència religiosa, la família a una institució i no així l'amistat. Llavors, al llibre una miqueta el que he volgut reflexionar, a banda de moltes altres coses, és com l'amistat la sotmetem de vegades a una condició d'interinatge, no? És a dir, els amics venen i se'n van, però sense fer grans escarafalls, no? De cop, algú que havia estat sempre present a la teva vida deixa de ser-hi i quan te n'adones han passat 10 anys, no? I, ostres, un va deixar de trucar, el dia següent no va trucar l'altre i al final va deixar de trucar tothom i aquella amistat va morir per desistiment. I, en canvi, les relacions afectives sempre tenen un punt final. És a dir, estiguin d'acord les dues parts implicades o no, com a mínim n'estan assabentades, no? I això em sembla que diu molt de com jerarquitzem nosaltres les nostres relacions, no? Quin valor atribuïm a la parella i quin valor relatiu, voluble, líquid, atribuïm a les amistats, no? Les amistats que hi ha, com la típica frase, és com una germana, és com... Clar, sí. I a més, quan hi són i ens necessitem com a amics, és una part molt fonamental, no?, de les nostres vides. Els amics és que són importants. I jo me n'he donat al publicar aquest llibre, he fet diverses presentacions i han vingut amics que jo havia, ja potser per culpa meva o per culpa seva també, o per culpa de tothom, oblidat una mica. I he estat recuperant vincles i afectes de grillons cap, mira, de gent que... Mira, tu i jo mateix feia anys que no ens vèiem i ara, potser amb aquesta excusa, estem aquí tenint una conversa a la brava, no? Vull dir que... Jo l'altre dia li deia a un amic meu, li deia, ostres, que bé poder presentar el llibre perquè de vegades aquests replegaments de gent acaben concentrant-se als tanatoris. I mira, aquí estem, saps? Vull dir, gent de l'escola, gent de diversos àmbits de la meva vida, els que vindrien a un eventual tanatori meu s'han concentrat en un motiu que no era tan luctuós, no? Que no era gens luctuós. Celebrar el naixement de la teva primera obra. Sí. Estava pensant en això que em deies dels amics, que se't parlen com que hi ha els amics cactus i els amics orquídea. Ai, no ho havia sentit mai. No? És molt interessant, això. Diguem que els amics cactus, per definició, no cal que els reguis cada dia. Ja, I l'orquídea, en canvi, són d'aquelles amistats que com no les cuidis regularment es pensés... És interessant, això. Clar, el que passa és que, tens raó, jo m'he adonat que dec tenir molts amics cactus perquè la sensació que he tingut amb això és que quan he recuperat gent que n'he recuperat que feia 20 anys que no veia, vull dir, i 30, m'adono que sembla que no hagin passat ni 20 anys ni 30, i això és meravellós. I tinc la sensació que quan això passa és que sí que hi havia connexió, el que passa és que no estava vigent, diguéssim, no estava latent, no?
Bueno, potser el capitalisme ens obliga Sí, a totalment. capitalitzar què en podem treure Ja. d'aquest temps que compartim amb aquest algú i no amb algú altre, no? I Clar. potser això ens acaba pervertint la idea doncs mentre ha durat ha sigut maco, si et queden ganes de poder tornar, encara que passin 20 anys, Clar. més amb un quant de temps en comptes de ja t'aval, no? Sí, és veritat, és veritat. Clar, és una mica culpa, no?, del ritme aquest torrencial en què vivim, no?, que al final ens deixem perdre gent que en aquell moment, doncs bé, tots tenim les nostres prioritats i de la feina anem a no sé on, i intentem ser productius les 24 hores, treballar, i quan acabes de treballar fer no sé què i escriure un llibre, vull dir... sí, tens raó. Has tardat molt a escriure'l? No, bueno, a veure, no et diré que 5 minuts, però he tardat aproximadament 1 any i mig dedicant-m'hi bastant, vull dir, dedicant les meves estones d'oci, sacrificant, jo deia, és que he acabat amb més miopia i menys amics, perquè realment, clar, vol dedicació. Jo també treballava amb tempos editorials, que vol dir que has d'entregar tal dia, vull dir que no em podia badar, diguéssim. Però bueno, ha estat un procés molt interessant, ha estat molt divertit. Crec que m'he conegut també una mica més jo, perquè m'he obligat a reflexionar sobre qüestions que m'havia plantejat potser de manera una mica superficial. Tot comença, o pot ser que comenci el Delta de l'Ebre amb una paella? Sí, a veure, el Delta de l'Ebre amb una paella, clar, ara jo tampoc vull ser la friqui de les paelles, saps què et vull dir? Però sí, és veritat, comença el Delta de l'Ebre, jo baixo bastant cap al nord del País Valencià i en un d'aquests trajectes vaig parar a fer una paella al Delta i no me la van voler servir perquè no fan racions individuals. Sisplau, persones del món de la restauració, corregiu això, perquè la gent que viatgem sola també tenim dret a menjar paelles, fideuàs, etc. I llavors, vaig fer un tuit dient l'única solució que tinc és compartir amb el desconegut de la taula del davant una paella de cranc blau. I aquest tuit es va viralitzar, vull dir, la cosa més absurda del món. Home, no menyspreis el cranc blau, És molt bo, És molt bo, tens raó. Però digues. I això, i llavors la Glòria Gasch, la meva editora, bé, algú va contestar, és un bon inici per una novel·la, la Glòria Gasch li va dir tant, i jo vaig pensar, home, jo una novel·la no la faré, però sí que faré un petit relat. I vaig fer un relat, el vaig deixar reposar i al cap d'un temps, quan vaig fer 40 anys i la cosa aquesta de dir, ui, 40 anys i no he fet res de bo a la vida, li vaig enviar a la Glòria. I va trigar a respondre les coses com siguin, però quan va respondre amb tant d'entusiasme que el dia següent estàvem fent un cafè i em va proposar aquell relat convertir-lo en novel·la, és a dir, i és el primer capítol d'aquesta història. I llavors, a partir d'aquí, doncs, són 8 històries encadenades en què els personatges secundaris d'una esdevenen els principals en la següent i així successivament. I està fet amb diverses veus narratives, ja des d'un diari d'un adolescent, a narracions en tercera persona, i bueno, el venc bé? El vens bé, Vale. A quant? 20 euros. 20 euros. Un dècim de loteria, que tampoc et tocarà, noi? Compra't un llibre. Un dècim de loteria, sí. Jo estava molt interessat en saber més d'aquests vincles, efectes i grillons. Què ens en pots dir? Perquè tinc ganes d'anar més enllà, però com que em conec, 8 personatges... 8 històries, però hi ha diversos personatges. De fet, hi ha una constel·lació de personatges i tots van estant entrellaçats entre si. El que passa és que això només ho sap el lector. I al final acaben confluint tots en un escenari final, que li dic bonus track, escudella barrejada, és el títol del capítol, perquè és això, són diversos ingredients que acaben en aquesta mena de brou que succeeix a Itàlia, diguéssim, perquè també va passant per diversos escenaris, tot plegat. És això, és una gradació, una degradació de les relacions humanes i de com es van entreteixint i de com ho veu un. Llavors tu penses que coneixes un personatge, però quan el veus amb els ulls dels altres no el coneixies tant, potser, no? Perquè de vegades la part que ensenyem no és la més representativa de com som. I parlar d'ensenyar, creus que guanyaria en pel·lícula? Creus que es podria fer una bona producció? Hi ha gent que se l'ha llegit i tothom hi veu com una cosa molt cinematogràfica. No he estat, si ho és a dir, si hi ha una narrativa cinematogràfica, jo no n'he estat conscient. Però és probable que
bueno, per pròpia formació personal, diguéssim, tingui coses d'audiovisual, perquè he consumit eminentment audiovisual, i llavors pot ser, home, no ho sé, si algú hi vol apostar, jo li cedeixo els drets. Bueno, queda dit. Perquè he passat cineastes, no? Passa que d'un altre gènere. Cineastes, sí, n'hem tingut, el Sebastià Darbó, per exemple. I el Conrad Son. I el Conrad Son. No sé si donaria per una pel·li. Quan m'acabi el llibre ja t'ho diré. Tu què en penses? S'ha de separar l'obra de l'artista? Jo crec que en la contemporaneïtat, si no separem l'obra de l'artista, acabaríem denostant obres magnífiques perquè els artistes han estat autèntics cretins, de l'àmbit que sigui. Jo crec que s'ha de separar l'obra de l'artista tenint en compte el context en què el greuge es produeixi. És a dir, si avui Picasso fos viu, jo crec que estaria cancel·ladíssim. Hem de deixar de mirar quadres de Picasso perquè va ser un masclista, no? Segons es diu, etc. A dia d'avui, crec que és molt personal l'elecció i que cadascú ho ha de fer segons dicti la pròpia consciència, no? Bueno, ara... Tu separaries l'obra de l'artista o no? Sempre. Sempre, i poden cohabitar les idees, inclús amb les dissonàncies i les contradiccions. Ja, el que passa és que llavors quan enaltim un artista per la seva obra, aquí també hauríem de separar, no? De vegades glorifiquem gent perquè han fet determinades coses. Si separem l'obra de l'artista, tampoc mereixeria ser reconeixement a algú que ha estat l'executor d'allò altre. Bueno, en el fons llavors sempre ens quedarà el reconèixer quan alguna cosa t'emociona o t'aporta algú nou o no, o ja ho tenies tot llegit. Jo et preguntava això de l'obra de l'artista perquè, bueno, tenim l'obra aquí ben centrada en el nostre plató, però l'artista, Jessica del Moral, ha d'haver-hi gent a casa, n'estic segur, que digui... Aquesta tia, què fa? Qui és aquesta? A mi em sona, a mi em sona. Com a escriptora potser no ho sé, però portes molt temps dedicant-te a la comunicació, comences per la ràdio... Parlem una mica? Quina és la teva evolució? Què volies ser de gran? Parlem a la brava, el que faci falta. Jo, de fet, volia escriure. Jo vaig començar a estudiar periodisme perquè a mi el que m'agradava era escriure, però els camins inescrutables d'aquesta professió em van portar pel sector audiovisual. Però ho he revertit. I llavors, eminentment, sí, m'he dedicat a la ràdio. Passa que la ràdio on treballava un dia va esdevenir tele. Va esdevenir tele, hi va haver un procés de fusió de Com Ràdio amb la xarxa de televisions locals, i de cop jo, que era una persona formada a la ràdio i amb una manera de treballar molt radiofònica, em vaig adaptar al format televisiu. I fins avui. I d'aquesta tele me'n vaig anar a una altra, i he tornat a aquesta, i he fet col·laboracions a la ràdio, i de fet ara els llenguatges televisiu i radiofònic és una cosa per culpa o gràcies a l'eclosió del tema de les xarxes i ara es necessita vídeo per tot, que ja està molt barrejat. Llavors jo ara abans sí que et deien ràdio o tele, no? I jo què sé, és que ara tot és vídeo al final, no? És a dir, jo faig col·laboracions a la ràdio i em graven en vídeo cada dia que hi vaig. I, Jessica, a part d'estar presentant, que això és el que es veu més, a la punta de l'iceberg, què més has fet? Bueno, ara darrerament he estat fent a la tele, vols dir, les converses Connecticut i les que de fet s'han emès fins fa poc, fins a principis de setembre, al llarg de l'estiu, i el Connecticut, que era un programa de cultura. I ha estat una experiència realment enriquidora perquè, per això que deies de l'obra de l'artista, clar, jo he parlat amb molts artistes i això m'ha nodrit, no dic com a artista, sinó com a persona, és a dir, participar, que t'expliquin els processos creatius de coses que tu veus, que consumeixes, no sé, m'ha semblat una cosa com supernutritiva, o sigui, més enllà del que s'hagi vist per la tele o sigui, a mi personalment, i egoistament, em sap greu dir egoistament quan parlo d'una cosa que fas perquè la vegi l'altra gent, però realment m'ha encantat. O sigui, el fet de llegir llibres per després comentar-los amb l'autor, és que jo pensava, ostres, és que és com que et vinguin a fer un club de lectura privat aquí, o llegir llibres, o veure pel·lis, o veure obres de teatre, no? És com un col·loqui postfunció, però cara a cara, no? Ostres, i això m'ha semblat... Bueno, tu fas entrevistes amb gent, tu saps com de... no? Sí, com t'alimenta això, no? Bueno, no sé, tu. Sí. Sí que et pot interpel·lar, sobretot si entrevistes artistes i tu estàs també en el teu
procés creatiu o amb l'objectiu? Suposo que t'ha canviat de quan Sí. entrevistaves sense estar escrivint un llibre, quan de cop estaves compartint o hi havia paral·lelismes amb la persona que tenies davant, no? És veritat, perquè jo he anat veient que a la gent li passaven coses que jo pensava que em passaven com per paleta, diguéssim. Paleta obrera. No, obrera no, paleta... per paleto, saps? És que, perdó, no ho sé dir en persona català. amb pocs recursos. Jo sempre faig bandera de la llengua, no sé què, i ara sí. No, com d'ignorant, diguéssim, de no haver escrit mai res de certa extensió. Però he entrevistat autors de renom i autors molt consolidats i no tan consolidats, però molt bons autors, i he vist que que les crisis creatives que jo he tingut són crisis que jo no era tan especial, és a dir, que les crisis creatives que jo he tingut són les crisis creatives que té pràcticament qualsevol persona que escrigui, no? I a mi això, terapèuticament, m'ha ajudat, sí. I passar a l'altre costat? Ser entrevistada. Sí, com ho portes, això? Hòstia, això... Ai, hòstia, no s'ha de dir a la tele. Gaire. Mira, això és estrany, perquè jo sempre que entrevisto periodistes, jo sé, fotoperiodistes o gent periodistes que fan coses, els entrevisto com amb certes reserves, perquè penso, clar, aquest sap quin és el ritme d'una entrevista, em sentia com jutjada. I jo ara que he estat a l'altra banda, per res, és a dir, per res. Què vols dir? I vas amb la mirada, jo almenys, hi vaig amb la mirada absolutament neta. Hi vaig amb la mateixa vulnerabilitat que algú que no hagi segut mai allà. Des d'aquest punt de vista, t'ho dic. Sí. És estrany, ara ja m'he acostumat a parlar de mi perquè n'he fet unes quantes, però la primera entrevista a mi em sortia de dir-li a l'altre, i tu què em penses? No, perquè clar, però sí, és curiós el canvi de rols. Quina és la pregunta que t'han fet que de moment t'ha deixat més xocada? O que t'ha impressionat més? Que diguis, hòstia, quina bona pregunta, no sé si l'hagués pogut fer tan bé. Ostres, doncs no ho sé. No sé si va ser una pregunta concreta, però hi va haver una estudiant en pràctiques que em va fer una entrevista. Ella era estudiant, estava acabant els estudis, una carrera que ja nova ara, perquè jo soc boomeríssima i no sabia ni que això existia, que es diu Estudis Literaris, i llavors em va entrevistar pel llibre i va fer com tota una sèrie de connexions literàries va inferir tota una sèrie de coses que em van semblar intel·ligentíssimes. I no va ser una pregunta concreta, és a dir, no retinc cap pregunta, però sí que va ser un uau. I me'n recordo que li vaig dir al director del digital on ella treballava, li vaig dir, m'han fet una de les millors entrevistes que m'han fet i que em faran, perquè hi havia un nivell de profunditat i que de vegades nosaltres mateixos com a periodistes hi ha cert menysteniment de la gent que comença. Saps? Quan ja comença a tenir una edat hi ha un cert edatisme, però al revés, diguéssim. Com de dir, ui, i crec que si hi ha talent hi és des de l'inici i que se l'ha de deixar emergir també aquest talent. Ostres, o sigui, que la millor entrevista que No t'ha et diré, fet... tampoc he fet un rànquing, No. Bueno, vale, no tens rànquing. T'acabo de respondre que no jutjo qui m'entrevista i ara de cop estic aquí dient, doncs... En el número 2... Clar, no. No, però sí que recordo que la sensació, que me'n vaig anar amb una sensació de dir, ostres, és una persona joveníssima i com controla, com domina. Com domina la reflexió, diguéssim, no sé. Recordes la teva primera entrevista? Doncs saps que no. La meva primera entrevista com a entrevistada, No, bueno, entrevistada, com a entrevistadora. Ah, vale, com a entrevistadora. És que quedaré fatal, però no. No. La memòria. És a dir, en recordo algunes, però la primera no. Val, doncs... En recordo una, que no sé si va ser la primera, però va ser de les primeres, que me'n vaig anar a viure a Menorca un temps, i vaig haver d'entrevistar un ciutadellenc el dia que vaig arribar, i no vaig entendre res. Després ja vaig acostumar a l'oïda, al menorquí, i en especial al ciutadellenc, que té unes neutres encara molt més marcades que la resta de l'illa, no? Però recordo el primer dia i pensava, m'encantaria repreguntar, però és que no tinc ni idea de què m'està dient aquesta persona. O sigui, em costava molt entendre'l. I una entrevista que hagis fet, que diguis... Quina és potser la millor entrevista que hagis pogut fer? La tens clara? No, és a dir, és que crec que les entrevistes no les fan
no fan que siguin interessants la persona que entrevista, sinó l'entrevistat. I he entrevistat a gent que és molt, molt interessant. Però clar, no per mi, sinó per ells. Sí, ja et dic que a Converses Connecticut he entrevistat gent que a mi m'ha semblat interessantíssima. El Sergi López, és que no vull dir noms, merda, ja n'he dit un, però perquè seria com establir un altre cop un rànquing, però n'he fet, per mi, de memorables per mi, per qui tenia davant, perquè clar, també hi havia un punt d'admiració i quan hi ha un punt d'admiració, doncs, no sé. Es distorsiona una mica, no? Bueno, es distorsiona, però a la vegada també crec que si tu admires qui tens davant, pots encomanar també aquesta admiració a qui t'està mirant a través de la pantalla, no? Si no és que era compartida, perquè clar, quan tens un tòtem allà, qui no admira Pere Arquilloé, qui no admira Josep Maria Pou? Mira que has dit noms al final, Ja. A qui t'agradaria entrevistar que no hagis entrevistat mai? A Gerard Rius. Hòstia. Clar. Vale. Per un altre programa. I qui t'agradaria que t'entrevistés per parlar del teu llibre? Ostres, però això no sé si ho he fet gaire bé, això, Molt bé, ho has fet. Gerard Rius. Sí. Doncs de vincles, efectes i grillons... Això, perdona, quan la persona que t'entrevista té certa complicitat, això també és molt agraït per qui seu a l'altra banda. Bueno, no sé si t'hi has trobat. Jo entrevistant amics, que de vegades entres com una mena de confort que travessa la qüestió estricta de l'entrevista, no? La cosa formal. Hi ha un gel que no s'ha de trencar, no? Clar, exacte. És una barrera que ja està oberta, saps? Llavors, a partir d'aquí i jo, amb tu estic molt còmoda. Estàs còmoda? Que bé. Sí, per això he dit paraulotes, perquè estic molt còmoda. Doncs sí, has dit hòstia, ja està. Ai, merda. A veure si et semblaran l'hòstia també les preguntes que tenim del nostre test a la brava. Uau. I després llegim un tros del llibre, et sembla? Sí, és el que sigui menester. El que sigui menester, d'acord. Doncs aquí el primer que et vingui al cap. Vale. A l'estiu ets més de banyar-te al mar o a la piscina? Al mar. Al mar. Alguna platja en concret? Sí, però no te la diré. Vale. Horchata o gazpacho? Horchata. Horchata. És a dir, no et diré la platja, però t'estic donant pistes. Ah, ostres, doncs no... Que facin bona horchata, no ho sé. Bueno, seguim, si et sembla. La pizza amb pinya, a favor o en contra? En contra. En contra. I quina és per tu la millor pizza? Jo et diria que la 4 formatges. La 4 formatges, És que... Sí. Faig pinta de 4 formatges. No, però la majoria de la gent que odia la pizza tropical és de 4 formatges. Clar, perquè som gent més aviat de salat, potser, no? Potser sí. Ventilador o aire condicionat? Aire. A quina temperatura? És impopular. Si estic sola, a 26. Si estic acompanyada, a 23. Donem per fet que l'altra persona desprèn calor. Ets més de crema solar o after sun? Crema solar. Prevenir abans que curar, Sandàlies amb mitjons, delicte d'estiu o estil incomprès? A 13. 13. Resposta inèdita. Quin seria el teu nom artístic si fossis un DJ de xiringuito? Ostres. DJ... Ajuda'm. DJ Ajuda'm. DJ Ajuda'm. No ho sé. Seria, bueno, si t'agrada que la gent et vingui a dir posa'm aquesta, seria l'ajuda que donaries. DJ Ajuda'm. No ho sé. Et mantens o el vols canviar? No, és que era una imploració a l'ajuda, però està bé, DJ, ajuda'm, em sembla molt bé. És que no se m'acudeix ningú. És un vocatiu, DJ, ajuda'm, sisplau. Serveis socials amb música. Quin és el teu gelat d'estiu? A mi m'agrada el gelat de te matxa. De te matxa? Sí, m'agrada molt. Ostres, però aquest no el deus prendre de fa molt temps, deu Hi ha ser bastant nou, és que hi ha una gelateria al meu poble que fan, i el meu és el de te matxa. Ara, torró, festuc, també. El de festuc aquest any, aquesta temporada, és ara mateix el que més gent l'està dient, sí? contra tot pronòstic. Per què? A priori. No ho sabia. Festucs sicilians, no? I per acabar, si fores un parasol, a quina platja t'agradaria jubilar-te? Home, en alguna d'aquestes que teniu aquí a la Costa Brava em semblaria bastant bon lloc. Sí? Alguna en concret o on et porti la tramuntana? On em porti la tramuntana, sí. I si no fos perquè seria una porqueria, et diria que tant de bo la tramuntana em portés mar endins.
Ah, Però, clar, no està bé sent un parasol. Vull dir, no, si els parasols fossin orgànics, bueno... encara. Bé, te n'has sortit bé d'aquesta, eh? No contaminarem les costes. No. Jèssica, crec que ens queda per escoltar un tall, un retall o un passatge del llibre, no? Així Sí, no hem de... llegiré, si vols, al començament, perquè ja que m'has preguntat per la cosa de les paelles, llegiré al principi, que és el que linka una mica amb això. Val. I llavors, doncs, a partir d'aquí, si algú li desperta la curiositat i vol continuar, ja hem dit el preu i tot, que això és la primera entrevista en què dic el preu del llibre. Mira, veus? Ja hem fet història. Exacte. No, home, ja n'havíem fet. Sí. Vols afegir alguna cosa més? No, res. Que vagi molt bé la temporada, aquesta que comença, també. Bueno, ja la tardor. La tardor, sí. Tardor-hivern. Sí. Veurem alguna novetat en tele, ja veurem, no? Jo crec que si mireu la tele aquesta per on estem sortint ara, Televisió Costa Brava, jo crec que em veureu sovint. I espero a tu també, i espero coincidir en pantalla. Ara que ens hem vist en persona, ara hem de coincidir en pantalla. Vinga, a veure si em poso les piles i publico el meu llibre i canviem els papers. Per exemple. Com a exemple. Sí, jo t'ho recomano. Si et sobren els amics i pots prescindir-ne durant 1 any i mig o 2, doncs... Aquest seria el consell per iniciar-me al món literari, quasi? Algun més, et podria donar, però tampoc no gaires més. Bueno, després en parlem. Ara em diuen que no ens queda més temps, no, Àlex? De llegir sí o... De llegir sí. Si no, no passa res, vull dir... Doncs res, nosaltres, si em permets, acomiado qui ens està veient, aquesta és la meva càmera, marxem escoltant la Jèssica del Moral llegint-nos, amb la seva veu, l'inici del seu llibre. Haurien de fer paelles individuals. Soc a la terrassa d'un restaurant en un poble a tocar el Delta de l'Ebre i l'única opció que tinc és preguntar al desconegut de la taula del davant si vol compartir una paella de cranc blau amb mi. Qui sap, potser ell també saliva amb els efluvis d'aquest guisat quan el serveixen a la resta de taules, o potser té la mateixa curiositat que jo per tastar aquesta espècie invasora que, com gairebé tot el que ve d'Amèrica, s'ha acabat imposant a la genuïnitat autòctona. Primer va ser el rock and roll, després el Halloween i ara el cranc blau. Deixo estar la idea d'interactuar amb desconeguts, almenys per iniciativa pròpia, i si més no, durant una estona. He vingut aquí a complir una tasca elevada i necessito posar el cap en pausa, així que em concentro en les taules que m'envolten. De seguida llegiré. Abans, però, l'escaneig etnogràfic habitual, no ho puc evitar. A l'esquerra hi tinc una parella jove que gaudeix d'una escapada romàntica. Demanen arròs de marisc i una ampolla de vi blanc. Les begudes amb què acompanyem els àpats socials diuen molt de com som. Aquests segur que s'han decantat pel segon vi blanc més barat de la carta. És el que fem tots quan volem beure vi per la càrrega litúrgica que té, però no arribem a distingir el decalatge qualitatiu de les notes de tast. El segon vi més barat prova que tenim l'enteniment suficient per no llançar els diners i prou orgull per no escollir el vi més assequible de tots i que és només 1,5 € més barat que la nostra tria. Faria de ranci. I nosaltres no ho som. Ells, aquesta parella, no ho són. A la taula del costat, 2 homes mengen i sembla que parlen de negocis. Dedueixo que un és l'amo d'aquest restaurant, un local de nom mariner i terrassa orientada al port pesquer. L'altre en deu ser l'encarregat. Preparen la temporada que tot just comença. Aquest estiu els menús seran 3 € més cars que la temporada passada i les quantitats de menjar més ajustades. Als turistes no els ve de 3 € i nosaltres hem d'encarar la pujada de preus i continuar pagant sous, diu el que sembla propietari. Com si els turistes fossin un col·lectiu impermeable a la inflació. Els llanço una llambregada despectiva, de turista que ha copsat l'engany i que ara vol avisar tots els altres turistes que no vinguin més a aquest local, que els serviran en quantitats paupèrrimes, els inflaran el preu i si demanen paella per un, els miraran amb cara d'haver ensumat coliflor bullida.